En el passat, la dansa dels bastonets no solament es ballava al Xemesí, sinó també a altres pobles valencians, principalment de les dues comarques de la Ribera del Xúquer, participant en seguicis processionals de les festes majors. Malgrat el renom que ha adquirit la festivitat de la Mare de Déu de la Salut, sent declarada Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat en 2011, fins al moment no se n'havia fet cap estudi dels bastonets. Per aquest motiu, vos convido a llegir el llibre. En el llibre es descriuen els components que formen o els elements que formen la dansa dels bastonets, que serien els 8 balladors necessaris per a poder ballar, les figures del mestre i del botarga, la música realitzada amb tabal i dolçaina, la indumentària, els balls i les armes amb què es realitzen les coreografies, és a dir, un pal i una planxa. S'ha dedicat un capítol anomenat Processos de canvis socials, elaborat a partir de la informació aportada pels testimonis orals, on els bastoners reflecteixen les dures condicions de vida que hi havia a la postguerra i a les dècades centrals del segle XX, i també dels canvis que es van produir en aquelles dècades. Per últim, es parla de la resignificació de la dansa dels bastoners, que ha esdevingut en un element identitari per a Xemesí, com també per a cada vegada més representatiu de la cultura valenciana, com també dels processos de recuperació d'altres danses de pals en algunes poblacions valencianes en les darreres dècades. En definitiva, el llibre és una invitació per a conèixer la festa de la Mare de Déu de la Salut a partir d'una de les danses més emblemàtiques d'aquesta, la dels bastonets.